Adeu, mama, fotocamp. En Jeroni, un jove que anava a veure la seva nova xicota, la Cecília. Ella era un any més petita que ell i feia poc que s'havien conegut. Mentrestant, na Carmina i en Francesc partien de les Sarments per anar a prendre quelcom amb els seus amics. Això no obstant, sols així ja els van trobar. Ei, Eulàlia i Natàlia, just ara anàvem cap al bar. Bon dia! Hem passat per aquí davant i hem dit, per què no els esperam? I aquí som. Doncs ja podem anar-hi. I tots quatre es van disposar a anar al bar a passar una bona estona. En arribar-hi, la cambrera es va cansar. Bon dia, què voldríeu? Jo un perfumat. Un refresc de cola per a mi, sisplau. Un cafè trencat. I jo un cafè. Negre o blanc? Negre, si us plau. Aquest cop no serà llet i cafè.